El passat diumenge 28 de setembre es va jugar al Pitx Empat Sant Cebrià, al Maresme, el 18è Campionat de Catalunya femení, que va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat. Cal destacar que aquest camp també va ser la seu de la primera edició del 1997. La primera volta de la competició es podia escollir jugar-la a 2:45 del matí o a 3:15 del migdia. En total hi van participar 100 jugadores. A més de la categoria Scratch, les jugadores podien optar a la classificació de primera, segona o tercera categoria. Va ser un dia gris i plujós, tal com deien les previsions, i el temps va anar a pitjor. La millor jugadora després de disputar-se els primers 18 forats va ser la Marilyn Holmes, del Pitx Empat Teià, que va fer un cop sota par, seguida de les joves Laura Desoy i Carla Puig, del Pitx Empat Francià, i de la Mercè Marco i la Laura Romero, les dues del Pitx Empat Vendrell. Totes van fer un cop sota par. Quan encara no eren les 4 de la tarda i sota una forta pluja, s'iniciava la segona i definitiva volta de la competició, que jugaven les millors jugadores de cada categoria. En aquestes condicions meteorològiques, qualsevol petit error podia significar el campionat a les jugadores líders de la taula. Anaven passant els forats i els resultats estaven molt igualats. La pluja s'anava intensificant fins que, a falta de 2 forats per acabar el campionat, es va haver de suspendre momentàniament. Alguns greens estaven injugables, els carrers inundats i les condicions meteorològiques molt dolentes. A l'arribar al forat 17, tenien opcions d'emportar-se al campionat la Mercè Marco, que arribava amb el par del camp, i la Marilyn Holmes, que anava més 2. El mal temps va castigar la jugadora del Vendrell, que va fer un mal cop de sortida al penúltim forat i li va costar 5 cops, després d'anar al bànquer, mentre la jugadora de Teià li retallava un cop fent un birdie. A l'arribar al 18, Holmes duia un cop d'avantatge, però va ser aleshores quan es va girar la truita, la pluja i la falta de llum va fer-li una mala passada. Va fer un mal cop de sortida i enviava la bola fora límits. El següent cop també va ser dolent. Va necessitar fer 8 cops per embocar la bola. D'aquesta manera, Holmes deixava el camí lliure a Mercè Marco pel Campionat de Catalunya femení 2014. Aquest és el tercer triomf en aquesta competició per la jugadora del Vendrell. El primer va ser el 2004 a Viladrau i el segon el 2005 a Badalona.